Bon dia, coneixers literaris! En el vídeo d'avui us porto la recomanació del llibre Xènia, tens un WhatsApp, així que sense res més, comencem! Es diu Xènia, tens un WhatsApp, l'escriptora és Gemma Pasqual i Escrivà i l'editorial és Barcanó. Aquesta història va sobre la nostra protagonista Xènia, que va al cine i es troba amb un company seu de l'escola, que es diu Carlos, que sempre li robava les magdalenes, o sigui, sempre que ella esmorzava o així, doncs les magdalenes que feia li robava. Doncs bé, aquesta és com una petita introducció perquè sapigueu els personatges més importants de la història. Hi ha la seva amiga Laia, que no s'entera de la història d'amor que hi ha entre la Xènia i el Carlos. Ni s'entera la Laia ni s'entera ningú de l'institut. I bé, és una història d'amor que passa entre aquestes dues persones. Sí, l'altre dia vaig fer una recomanació d'un llibre d'amor, també no paro, estic que no estic. Bé, doncs una curiositat d'aquest llibre és que en una part, que és la pàgina 87 o 79, no, 97, a veure, aquí la trobo. Vale. Espera, 87, aquí. Esperan vencer la pena. Aquesta és la cançó que surt aquí. És aquest tros d'aquí. Aquesta cançó es diu Esperant i és del grup Obrint Pas. I després a la pàgina 97, hi ha un títol del capítol que posa No hi ha demà si no és amb mi. I hi ha una cançó d'Obrint Pas que hi ha una frase que diu No hi ha demà si no és amb tu. Així que no sé si té alguna cosa a veure o no, però no sé jo. Els personatges que més m'han agradat de Xènia, tens un WhatsApp és l'àvia de la Xènia, perquè a ella, o sigui, té una estanteria plena de llibres, i sempre té aquells truquillos per fer que la gent s'enganxi als llibres, saps? I això és com que m'ha agradat moltíssim. I a part, el personatge de Xènia també m'ha agradat molt perquè és molt llesta. Una cosa que no m'ha agradat és que sempre està molt enganxada als whatsapps i al llarg de la història per això diu Xènia, tens un WhatsApp, perquè és com que s'imagina que sent campanetes del WhatsApp i tot això, està com boja amb els whatsapps, però bueno. També m'ha agradat aquest personatge i el personatge que no m'ha agradat és el Carlos, perquè pot ser molt carinyós, però a la vegada després quan tu no t'enteres, sí, és com que depèn d'amb qui estigui és una persona o una altra. És diferent. Una cosa que m'ha ensenyat aquest llibre o que he après amb aquest llibre és que no he d'estar tan enganxada al mòbil, tot i que costa. No t'has d'enganxar al WhatsApp ni al mòbil perquè si no vius la teva vida, el present que tens als teus ulls, saps el que t'està passant, és com estic mirant el mòbil i no m'empano del que tinc al davant. I una altra cosa és que no et fiïs de les persones a primera vista i això ho sabreu quan us llegiu aquest llibre. Així que ja teniu una resposta que m'heu de respondre als comentaris per què no us heu de fiar de les persones. Aquest llibre és una saga de 3 llibres. Aquest és el primer, Xènia, tens un WhatsApp, l'altre, Xènia, keep calm i fes un tuit, i l'altre, Estimar no fa mal. I bueno, a mi m'ha agradat bastant aquest llibre, a més és ràpid de llegir, és senzill de llegir. M'ha agradat perquè un cas d'amor obvi que m'agradaria. L'única cosa és que no m'ha agradat és que al final tens 2 opcions per escollir. I a mi no m'agrada que em facin escollir, o sigui, no m'agraden els llibres que t'han de fer escollir per continuar per una banda o per l'altra. No m'agrada. Jo vull que estigui decidit el que passarà perquè tard o d'hora t'acabaràs llegint les 2 bandes, saps? Jo m'he acabat llegint els 2 finals i no li trobo la gràcia al que escollis un o dos si al final t'acabes llegint els 2, no crec jo. Però bueno, són innovacions que es fan amb els llibres. I bé, això és una història d'amor. A qui li agradi la història d'amor com a mi, aquest és l'adequat. I a més jo crec que també, home, també és una mica per
o sigui, per tota la gent, per molt que no t'agradi el romanticisme, jo crec que te'l pots llegir. Perquè, com que els personatges d'aquesta història són joves i està com molt a l'actualitat aquest llibre amb el WhatsApp i totes aquestes històries, jo crec que pot enganxar la gent. Jo ho vaig fer, tranquils, en una tarda em vaig llegir això. Així que vosaltres també ho podeu fer. Comenteu-me a baix en els comentaris si vosaltres ja us heu llegit el llibre, si us l'heu llegit què us ha agradat, això d'escollir els finals us agraden o no, a mi la veritat és que no. Jo vull que ja estigui determinat al final, no? Però si t'acabes llegint els dos és com... No us explicaré quins són i quin em va agradar més que l'altre, això no faig spoiler i no m'agrada spoiler. I bé, també deixeu-me als comentaris si us heu llegit altres llibres de la saga, perquè jo només m'he llegit el primer. El segon i el tercer no me l'he llegit. Doneu-li like al vídeo si us ha agradat. Comenteu qualsevol cosa si heu obert a tots els comentaris. Tots aquells que tingueu Instagram, seguiu-me @literatura per saber més novetats d'aquest canal. Donar-li a la campaneta perquè us arribin notificacions dels meus meravellosos vídeos. I sense enrotllar-me més, acabem aquí el vídeo. Espero que us hagi agradat i fins al proper vídeo. Adéu!